Jezabel. 35 anys. Sexy, apassionada. Ja estic connectades! Què és aquesta llumeta vermella? Ai, punyeta! Se m'entenia que s'acaba! Són veïnades! Vecines? Saps els pis que tens just a la dreta amb una porta molt moderna? Sí. Era aquest no, era molt lleig. M'he mudat a l'espís de l'esquerra! Estic apuntada a un programa de s'Ajuntament, Joventut i Experiència, per compartir pis amb una persona jove. Hola, Catalina Coll, la interpretació. Ha fet de jo una altra persona. Som! M'ofega! Explosió! I per això cobren? Meus braços, germana. Joaquim. He recorregut mig món. He conegut l'amor i l'aventura. I com se disfruta de sa vida? Atrevint-se a fer coses. Perdent ses pors. M'agrada. T'havia dit que no la compressis. Però com no l'havia de comprar? Si és una màscara africana de sa sort i sa fertilitat. He trobat fa una estona una carpeta blava amb papers de sa mamà. Ah, sí? Tu i jo no ens vam conèixer fa un temps? No sé de què m'estàs xerrant. Crec que sí que ho saps. Qui potser no ho sap és la meva germana. No tens calor? No, Vols donar una xicleta? estic bé així. Seu. Si vols te preparo una beguda. Què t'apareix? Whisky. A les 11 del matí. És una bona beguda per començar una bona conversa i deixar-se emportar. Joaquim! És la teva! Vincles, vincles, són els vincles, nexe màgic, dolça unió. Vincles, vincles, aquests vincles, i a vegades decepció. N'hi ha d'aquells que són per sempre, d'altres venen i se'n van. Són articles en fascicles que a la vida anem trobant.